Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats, senyora presidenta del govern. Ahir va fer el que haurà estat no només el darrer debat de política general d'aquesta legislatura, sinó segurament el seu darrer debat com a presidenta del govern de les Illes Balears. Ahir va fer aquell debat i vostè ha presidit un govern durant més de 3 anys, però no ha estat capaç mai de governar-lo, no és la primera vegada que li deim. Vostè ahir podria haver-se lluït fent un bon balanç de legislatura, ja que el seu govern està gestionant el major pressupost que ha tingut mai aquesta comunitat, amb 1.350 milions d'euros més enguany que la passada legislatura. Però després d'escoltar-la és evident que ha perdut l'oportunitat que demanava a principi de legislatura, quan vostè ens va dir que ho volia canviar tot perquè tot canviés. La conclusió, la que ens duen les seves pròpies paraules d'ahir, és que la tercera versió d'un pacte d'esquerres contra el Partit Popular ha estat un nou fracàs. Tant de somiar durant aquests 3 anys i mig i s'ha oblidat de la gestió, senyora Armengol. I la veritat és que ho tenia tot a favor. El millor cicle econòmic de la història d'aquestes illes, com també vostè ahir va reconèixer, una administració pública sanejada i una comunitat que l'any 2015, a diferència del que va dir vostè ahir, a l'any 2015 aquesta comunitat autònoma liderava la creació de feina a Espanya. A més, 20 anys d'experiència en política que du vostè i el que tocaria haver pres dels 2 pactes d'esquerres fracassats, això fa que s'esperava molt més de vostè. El motor el va agafar en marxa i en ple funcionament i vostè tenia l'obligació de fer més, molt més del que ha fet. Li demanaven els professionals sanitaris, els de l'escola pública, els de la concertada, els pagesos, els caçadors, el sector nàutic, les patronals, els de lloguer turístic, el sector hoteler, la petita i mitjana empresa, els comerciants, els restauradors, els pares i mares de famílies. Fins i tot li demana també, o li ha demanat la plataforma antidesnonaments, les entitats ecologistes, aquelles que el seu president del Consell de Mallorca les diu que estan de vacances quan el govern del Partit Popular està en el poder, el sindicat de l'escola pública, els agents culturals. Molts d'ells diuen que se senten decebuts amb un govern incapaç de passar de l'eslògan en els fets en la majoria de les ocasions. Tots ells diuen que ha estat una legislatura perduda. I me dol profundament que vostè hagi fet perdre 4 anys a tanta de gent amb unes circumstàncies favorables úniques. Pareix que els únics que se semblen no sentir decebuts en la seva gestió són els de Podemos. I això sí que ha estat un miracle, perquè any darrere any les ha promès acabar sobre barracons, actuar davant l'emergència habitacional, i any darrere any no els ha fet ni cas. I ells han seguit aprovant-los les principals lleis i els pressupostos, i ben contents, com basta veure la cara del senyor Jarabo. O són bons d'enganar, senyora Armengol, o ha estat, senyor Jarabo i senyora Camargo, trepitjar moqueta i oblidat-se dels carrers. Només havia de gestionar, senyora Armengol, gestionar l'èxit, perquè el fracàs que vostè va tenir a l'anterior legislatura del Pacte de Progrés ja li varen gestionar nosaltres. Però, desgraciadament, la ideologia mal entesa va impregnar tot durant la seva presidència. Una ideologia que massa vegades vostè i els seus socis han posat per damunt de l'interès general. Pot estar tranquil·la, perquè no tinc cap intenció de boicotejar aquell debat, com deia dilluns el seu portaveu. Jo crec que ahir ja ho varen fer els que li varen fer el seu discurs. Ja li varen boicotejar ben abastament. Però és evident que el que toca avui és passar comptes en el seu govern i en aquest pacte d'esquerres. Anem a comparar quines diu vostè que han estat les seves prioritats i quines han estat realment. Perquè s'ha acabat el temps de la propaganda, el temps dels anuncis repetits, com ahir, el temps de les promeses que ja no podrà complir, el temps dels somnis grandiloqüents d'una presidenta incapaç de solucionar l'essencial, que són els problemes del dia a dia dels ciutadans. I vostè ahir va xerrar d'educació, i jo també li vull xerrar. Li vull xerrar de les xifres rècord de barracons, 116, més que mai, molt lluny d'aquells 33 que vostè va prometre. Veu aquesta imatge? Aquí vostè havia promès una escola nova. Veu com està? Això és el que queda de la seva política de màrqueting. Un solar. Vostè ahir se va oblidar de moltes de coses. Vostè ahir se va oblidar, per exemple, d'en Jaime i d'en Noah, que no han pogut començar les classes enguany
per manca de professorat de suport, amb el pressupost més alt de tota la història, senyora Armengol, o dels retalls d'Atesa i Eivissa, o de l'escola de Camilo José Cela de Palma, o del canvi de criteri en el transport escolar de nens amb discapacitat, senyora Armengol, nens amb discapacitat, i aquell transport escolar ara dificulta encara molt més el dia a dia de les seves famílies. O de les escoletes de Palma sense aire condicionat, mentre la seva regidora de Palma, del seu pacte, se'n va a Itàlia per veure si descobreix com s'ha de fer per posar aire condicionat a les escoles. Com si a Balears, aquí a Palma, no tinguéssim empreses punteres, però punteres a nivell mundial. No en sabem res, ni dels aires acondicionats, ni tampoc de les factures del viatge. Vostè ahir tampoc va xerrar del trist lideratge de les Illes Balears en els rànquings de fracàs escolar i abandonament, i que tampoc això li ha ocupat i li ha preocupat aquesta legislatura. Per no xerrar de la nul·la aposta del seu govern per l'aprenentatge en llengües estrangeres. Vostès són més de subvencionats intercanvis en comunitats autònomes de parla catalana, però què en feim en anglès? I què feim perquè els nostres al·lots aprenguin anglès? Pues bueno, que cadascú s'arregla com pugui, o millor dit, que l'aprengui qui pugui pagar, que alguns dels vostres ho fan. Sense mencionar els casos de possible adoctrinament que actualment està investigant la Fiscalia i que vostè no ha volgut saber ni si passava ni si no passava. Amb més d'obvers que mai, senyora Armengol, una legislatura bastant perduda en educació. I va xerrar ahir d'habitatge, i jo també n'hi vull xerrar. Li vull xerrar del pla antidesnonaments que havia de tenir enllestit els 100 primers dies del seu mandat i que ja n'han passat més de 1.300 i encara no sabem de què va. Poden xerrar dels desnonaments d'Ibavi, que jo mateix vaig aturar a l'anterior legislatura i que vostè ha tornat a reactivar aquesta legislatura. Poden xerrar dels preus del lloguer situats entre els més alts d'Espanya. Avui un treballador ha de pagar quasi 1.000 euros per un lloguer digne. O poden xerrar dels preus de l'habitatge disparats des de l'any 2015. I també poden xerrar del que vostè diu, que és el seu pla de lloguer, que en realitat no és el seu, que és el d'Espanya, que és el de Madrid. O de les VPOs que no ha fet ni farà aquesta legislatura. De les úniques que pot parlar vostè és de les de Formentera, que les varen començar nosaltres a l'anterior legislatura, i fa més de 3 anys i mig, i té més d'obvers que mai. O dels plans de lloguer social, també de la passada legislatura. O de Sant Busquets, un conveni firmat amb el Partit Popular i que el PSOE va rebaixar l'edificabilitat per fer menys vivendes socials. O de la vulneració del dret a la propietat privada. Això sí que és seu, li tenc que reconèixer. Vulnerar la propietat privada és una cosa que vostès les posen. Amb més d'obvers que mai, una legislatura perduda també a habitatge. I va xerrar de sanitat, i jo també n'hi vull xerrar de sanitat. Jo li vull xerrar de Sant Dureta, però no n'hi xerraré molt. Veu com està Sant Dureta? Així. Fa 3 anys que vostè mos promet que el tombarà. No se preocupi, senyora Armengol, això si espera un poc més, xurà tot sol. No se preocupi, no s'ha de gastar res. I què dir-li del decret de garantia de demora, que ja el va anunciar en el debat de l'any passat, i ahir mos va tornar a dir que ara ho farà. Bueno, un altre com Sant Dureta. També se va oblidar de xerrar dels tancaments dels quiròfans per mosques a Can Misses, o dels centres de salut sense aire condicionat i amb un estat lamentable de manteniment, o de les ambulàncies del 061 sense metges ni infermeres durant aquest estiu, o de les urgències col·lapsades, o d'esperes injustificades en proves diagnòstiques i radiològiques, especialment mammografies, o de canvis en el circuit assistencial dels malalts oncològics que varen provocar la indignació dels malalts, o de la manca d'abastiment d'algunes vacunes. No se'n recorda, senyora Armengol? I just arribarà a temps de complir una promesa que mos ve fent des del primer dia, la gratuïtat dels pàrquings de Son Espases i Can Misses, perquè ara diu que serà per l'hivern. Anem a veure-ho. Esperam que sigui així perquè està aprovat per tots. En canvi, no van sentir cap mesura ni una per fidelitzar els metges i professionals a Eivissa, a Menorca, a Formentera. Amb més d'obvers que mai, senyora Armengol, una legislatura perduda també a sanitat. I vostè va xerrar ahir de mobilitat, i jo també n'hi vull xerrar. I jo li vull xerrar de les jornades de vaga a CFM, no n'hi he vingut tantes mai, o dels retalls a les freqüències, o dels retards injustificats, o de les queixes constants dels usuaris, o de la manca de previsió. Encara hi ha lots que esperen a Sineu des dia del MUC perquè no hi va haver la previsió que hi havia d'haver. Tampoc han estat capaços de que van les obres que nosaltres les van deixar encaminades la passada legislatura, com la carretera general de Menorca, la carretera de Vila a Sant Eulali, o la de Llumajor a Campos.
el segon cinturó, els accessos a Palma. Vostès han creat un caos circulatori per ideologia i han intentat culpar els turistes, però la veritat és que el tenim cada any. Ahir una persona que venia de Manacor diu que ha estat 1 hora i quart per entrar a Palma. El seu pla de mobilitat, un altre buf. Hi ha coses curioses. Un pla de mobilitat que du la prolongació del metro fins a Esparvit i Son Espases. Una proposta del Partit Popular i que vostè, en el mes de maig, fa 2 o 3 mesos, mos va votar en contra. Ja és vera el que diuen del senyor Sánchez i vostè veig que ho segueix. Només encerta quan rectifica. La foto d'aquesta legislatura és més vehicles privats que mai, amb bossos tot el dia, per tot. La gent no vol passar 1 hora a dins el cotxe a l'entrada de Palma. La gent vol solucions i, desgraciadament per ells, no en tenen cap ni una. Vostès han induït el caos circulatori sense fer res per millorar el transport públic, que aquesta legislatura és de tot menys amable, net i eficaç, com vostè va dir ahir que volia que fos. Fins i tot han estat incapaços de complir una mesura aprovada en aquell Parlament, una mesura presentada per noves generacions del nostre partit i que el que voldria és fer efectiu l'augment de la targeta intermodal fins als 30 anys en lloc de 25. Ajudes en els joves, de boqueta, però a l'hora de la veritat, res de res. Ara, això sí, l'any 2025 no tindrem cotxe dièsel, i l'any 2035 no tindrem de benzina. Arribarem a anar en carro, això li anirà bé al Consell de Medi Ambient. I prohibir. Això és el que tenim, senyor Armengol. I no me digui que no és guapo, està aturat a la via de cintura de Palma i llegir un cartell que posa la carretera de Formentor està tallada. Fantàstica metàfora de les solucions en mobilitat del seu govern i dels seus socis en les diferents institucions competents. Bueno, supos que Formentor també informaran de com està el tràfic a Palma. Això, m'imagino que hauran posat un lletrero allà, no hi he anat. Amb més d'obvis que mai, una legislatura perduda també a mobilitat, senyora Armengol. Bé, jo diria que més que una legislatura perduda, aquí el que tenen és una legislatura embossada, física i mentalment. També va xerrar de turisme. Poc, la veritat, però jo també n'hi vull xerrar. Vostès han duplicat el preu de la cotassa sense importar-li l'impacte que això ha tingut damunt la competitivitat de la nostra indústria turística. La caiguda de turistes enguany és una evidència i les perspectives per la propera encara ho són més preocupants. No li bastaran tots els dobbers que gasta en comunicació per intentar fer veure l'altre. Això és el que està passant a dia d'avui, senyora Armengol. Han de rectificar. Podem xerrar també de la derogació de la llei de turisme. Vostè hi va presumir de qualitat, en la qual ens va venir a donar la raó. Qui és que ha fet possible que hi hagués un increment de qualitat? La llei de turisme que vam aprovar l'anterior legislatura i que vostè ha aturada i ha derogada just perquè la va fer el Partit Popular. I ara no hi ha ni una sola obra en funcionament el 2020. Això és el que ha fet vostè, senyora Armengol. La nostra llei va suposar una inversió de més de 1.500 milions d'euros. Li diuen tots els hotelers a vostè. I com així l'ha aturada? Per aqueix odi en el Partit Popular. Això no està bé, senyora Armengol. I va brevejar de la seva llei Frankenstein, allà per allà el senyor Biel Barceló, encara per aquí, per regular el lloguer de vacances. Aquesta llei és un engendro, va dir el propi Barceló, és un engendro que ha enfadat a tothom, de manera especial a molts de ciutadans, que ara se'ls prohibeix treure rèdit en el seu patrimoni. De turisme, també podríem parlar del silenci del seu govern davant d'actuacions turismofòbiques, de la complicitat i fins i tot de l'intent de justificació d'aquestes accions per part de membres del seu govern. També una legislatura perduda de turisme. I vostè va xerrar ahir d'economia, i jo també n'hi vull xerrar. I va tornar a presumir ahir. La veritat és que les coses van bé, i nosaltres m'ho alegrem moltíssim. Van bé encara. Perquè vostè s'ha passat 3 anys i mig aprofitant la inèrcia de les reformes estructurals fetes la passada legislatura, tant a les Illes Balears com en el govern d'Espanya. Vostè no ha fet absolutament res per donar un impuls a l'activitat econòmica de manera que aquesta bonança la puguem fer més duradera en el temps. Vostè no ha dit cap reforma ni una en aquell Parlament per fer que això sigui més llarg, per fer que visquem millor durant més temps. Vostè ha practicat una política prohibicionista de tot i per tots, allà on les moratòries han estat a l'ordre del dia. I avui ja hi tenim indicadors que ens diuen que iniciem novament un procés de desacceleració econòmica que podria acabar afectant, sense cap dubte, la creació de feina. I vostè va xerrar d'agricultura? També poc, la veritat, perquè no té de què presumir. Miri, vostè ha aconseguit que els pagesos de Balears fossin els darrers d'Espanya en cobrar quan eren els primers d'Espanya en cobrar les ajudes de la política agrària comunitària. Vostè hi va brevetjar de 300 pagesos joves incorporats, no sé com és possible,
i ha aturat la línia d'ajudes perquè se'n puguin tornar a incorporar. Té 2.000 expedients aturats amb 11 milions d'euros de pla de desenvolupament rural, allà on hi ha les ajudes d'aquells joves pagesos i les té aturades, perquè aquell senyor no sap gestionar. I sap què ha fet, com que no sap gestionar? Ha aturat la línia, ha dit, no vull que n'entri impús. Això és el que ha fet, que és el que fan en tot. Turen, prohibeixen. Per tant, vostè no em pot bravejar gent ni mica. Sortir a xerrar amb els pagesos. Si no n'hi ha cap que xerri bé. Fins i tot els més acostats a vostè callen perquè no queda més remei. I de la llei agrària no hi vull parlar. De la llei agrària és un atac, el que han fet vostès en el sector. Això també ho saben, i vostè ho sap. Jo sé cert que vostè no està gent content amb el que li han posat damunt la taula, però les circumstàncies polítiques del seu pacte l'obliguen a veure menjar-se molt treballades, coses que no se menjaria, però que no les se menja, culpa seva. Amb més d'obvers que mai, una legislatura perduda, també agricultura. I ahir no va xerrar de comerç, de proximitat ni de petit comerç. Pràcticament em va parlar molt poquet i va passar molt per damunt. D'aquest petit comerç que calcula que tindrà un 30% manco d'ingressos aquest estiu. D'aquest petit comerç, a qui més ha afectat la brutor i el caos circulatori de Palma. D'aquest petit comerç, allà on la seva regulació restrictiva del lloguer turístic també li ha fet molt de mal. D'aquest petit comerç, a qui vostè ha deixat tot sol en la lluita contra la venda ambulant il·legal i a qui vostè no ha tingut ni la valentia de defensar, quan un regidor seu del seu pacte els atatxava de racistes. I és que aquest pacte d'esquerres en general ha governat d'esquena a Palma i això tampoc no pot ser. I ahir va parlar de medi ambient i jo també n'hi vull xerrar de medi ambient. Poden xerrar del bombeig de Calonja, de Cedar de Santa Maria, de Cedar de Ferreries, des de la platja de Muro, des de Solla, des de Sant Josep, des de Binissalem, des d'Andratx, des de Cala Tarida, del sanejament de Llummassanes, del bombament de Santa Eugeni, des de l'Alqueria Blanca, de Porto Colom, des de Fornells, de Cedar de Camp de Mar, del col·lector d'Escanà o de les depuradores de Daia de Camp Picafort, de Santa Eulàlia i d'Eivissa. Sap què són això, senyora Armengol? Vostè que ha dit que no en fer res, que no van fer res. Sap què són? Això són obres que li van deixar en altres fetes, dins un plurianuals, senyora Armengol. I per ahir mentida. I les van deixar totes encaminades. I són les úniques obres que vostè haurà fet durant tota la legislatura. Tinguem 1.350 milions d'euros més i aquí el senyor té 50 milions d'euros aturats a Bacua perquè no sap gestionar. Perquè és un zero a l'esquerra, gestionant. I per favor no me digui que no és així perquè això és més bo de fer un mentider que un coix amb aquestes coses. I sap què mos va deixar vostè? En el segon pacte, en el segon pacte d'esquerres, del 2011, amb aquell senyor, segut de director general. 0 depuradores projectades. Bé, ens va deixar 5 milions d'euros d'ajuda de factures sense pagar dins els calaixos. Això m'ho va fer, eh? Però 0 depuradores en marxa, ni un euro compromès. I ara vostè me filtra, vostè s'ha de filtrar bona, però vostè me filtra una carta per pagar-me un tir, i resulta que se n'ha pagat 2 a vostè. Un, en aquell senyor que té darrere, en el seu portaveu, perquè l'any 2010 va posar 0 indemnitzacions per inversions el senyor Manera i el senyor Alcover, que estava mai allà. Param, m'anava a pagar un tir a jo i n'hi ha pagat 2 en el senyor Alcover i per tant a vostè. A l'any 2010, a l'any 2011, 0 i 0. Però és que, senyora Armengol, a l'any 2016, 0. A l'any 2017, 0, que aquí ja és vostè. I vostè m'ha volgut pagar un tir fent això. Ja ho val, senyora Armengol, ja ho val. ¿Sap què deia el senyor Manera? Baleares tendrá que amortizar 700 empleos públicos al año. Ho deia dia 5 de maig del 2011. ¿Sap què deia? Augura al que le suceda en el puesto años de calvario. La prioridad será contener el gasto. Sap què deia el seu conseller d'Hisenda? Li demanaven, eliminará empleo público, Cataluña eliminará empleo público, lo veremos aquí, y diu, sí, amortizando puestos. El planteamiento es que Baleares tiene que amortizar 600 o 700 plazas al año. No podemos mantener un sector público d'esta magnitud. I és clar que el senyor Manera mos va dir que ho passarien de metro, ho sabia ben cert. Ell va fer suspensió de pagos l'any 2010. Va fer suspensió de pagos. Hombre, i ahir mos va anunciar una nova cultura de Saigo, senyora Armengol. Quina? Quina mos va anunciar?
Ha xerrat amb els empresaris d'Eivissa o de la platja de Palma per saber les pèrdues milionàries que tenen cada vegada que ha de tancar les platges. Fa 3 anys i mig que vostè governa. Vostè se pensa encara que està a l'oposició. Fa 3 anys i mig que governa. Sap la indignació que provoca que vostè persegueixi i culpabilitzi a tot el sector nàutic mentre és incapaç de ni tan sols plantejar una solució als abocaments. Sap què és el sum del postureo? Fer un simulacre per veure fer calç a la platja d'en Bossa a Eivissa quan fa dies que té vostè tancat l'esport d'Eivissa per lo mateix. No importa que se n'hi vagi a Can Bossa, va a l'esport d'Eivissa. Amb quina cara pot demanar vostè als turistes que paguin la cotassa un impost suposadament mediambiental si tenen la platja de davant del seu hotel tancada perquè put i perquè és un perill per la salut n'he de dir? Amb quina cara, senyora Armengol, 3 anys i mig després i amb més d'obvers que mai. Per tant, amb més d'obvers que mai, també una legislatura perduda amb aquesta matèria. Per cert, ahir també ens va dir, ens va vendre les bondats d'ampliar parcs naturals i crear-ne de nous. Espero que no tinguin les mateixes conseqüències que en el trenc, que des que el parc natural estan pitjor que mai. I també li vull xerrar d'una cosa que no em va xerrar ahir, que és d'aquest govern transparent, obert i participatiu, i des que vostè, ja dic, no em va dir res. Perquè per això varen crear una conselleria amb aquesta competència, la transparència. El resultat, tots les coneixem. 2 conselleres de fora, una d'elles imputada per un possible delicte de corrupció i la conselleria dissolta. També podem parlar del tema participatiu. Vostès feren processos participatius, un en Esborn i també una a Eivissa. A Eivissa damunt l'ampliació de la carretera de Santa Eulàlia, 11.000 euros perquè 183 persones diguessin el que trobaven que havien de dir. I varen votar amb un 80% per l'ampliació de la carretera. I miri com està avui la carretera. Els cas que les fan en aquestes consultes. I també li vull xerrar del seu canvi de personalitat política des que el senyor Sánchez ha arribat a la Moncloa. Perquè ahir tot just va dedicar 1 minut i mig a xerrar del que per vostè eren 2 temes cabdals, el rep i el finançament. Dic eren, perquè fins fa 100 dies eren aquests 2 temes. L'excusa perfecta per amagar el desgavell de gestió que ha duit a terme i el Madrid mos mata constant. Però ha estat arribar el senyor Sánchez a la Moncloa i tota l'estratègia seva ha caigut. Ara avui Madrid ja no la mata vostè, senyora Armengol. Ben al contrari, ben al contrari. Vostè ara se'n va a Madrid i a cot escap. Dia 9 de juny del 2018 deia el sistema de financiació serà infinitamente mejor que con Montoro. Bueno, doncs ara resulta que li diuen que no hi haurà sistema de finançament i vostè se mostra comprensiva. Faltaria més, només faltaria. La ningunegen en barrep. La ningunegen en barrep, i aquí també li trauré Armengol, la moción de censura garantiza un mejor rep para Baleares. La ningunegen en barrep i vostè calla. Això és el que tenim ara, a dia d'avui, d'ençà que ha arribat el senyor Sánchez. I aquestes són, senyora Armengol, entre molt d'altres, els problemes del ciutadà del carrer, els que va obviar ahir en el seu discurs i els que ha obviat durant tota la legislatura. Ara sí, ha tingut temps per dedicar a altres coses. Vostè ha tingut temps per dedicar-se a prohibir toros, a crear comissions polítiques de temes sobre els quals la justícia ja s'havia pronunciat, com les carreteres d'Eivissa. Per cert, potser estaria bé, senyora Armengol, que em feiéssim una de veure què suposava aquesta intervenció del senyor Carbonero a les carreteres d'Eivissa. O Sant Bordoi. Pot apuntar a Sant Bordoi, senyora Armengol. Sant Bordoi. On el Solà de Sibària Campos, que la consellera li podrà contar coses, que se va pagar un preu de canari jove. I mentre en aquesta càmera vostè té un col·lapse de lleis aturades, en aquesta càmera s'han debatut qüestions imprescindibles per als ciutadans d'aquestes illes. Per exemple, la defensa de la democràcia en el Brasil i contra l'impeachment del seu president. O contra les polítiques migratòries del president Trump. O per demanar la no extradició de Nervé Falciani. O per demanar la república, o per canviar el nom a Palma, o per prohibir la jura civil de la bandera espanyola, o sobre la participació de la família real en els actes d'inauguració del Palau de Congressos. Efectivament, senyora Armengol, quan vostè ve cap aquí, se troba tothom que l'atura demanant-li per aquells temes. És un clamor dins Palma. Tothom està preocupat per aquells temes. A favor de lo que vostès insisteixen en anomenar presos polítics. Miri, aquí sí que m'agradaria que també em prengués nota, ja que vostè té tot el temps del món per contestar. Vostè creu que hi ha presos polítics a Espanya? Perquè nosaltres pensem que hi ha polítics presos per haver incomplit la Constitució o les normes legals. Vostè creu que hi ha presos polítics a Espanya, senyora Armengol?
En definitiva, vostè no s'ocupa de lo que preocupa la gent i s'ha ocupat de lo que no les preocupa. I vostè, que ja veu que la legislatura ja full de sermans i que encara que no ho reconegui les coses importants li han quedat pendents, vostè ara amb aquell balanç vol que els mallorquins, menorquins i vicenç i formenterenys li donin 4 anys més. Escolti, 4 anys més per què, senyora Armengol? Per seguir col·locant els seus amics en càrrecs públics? Encara n'hi queden per col·locar? Per seguir ingressant l'administració? Ja ha sentit el que li deia el senyor Manera? O 4 anys més per seguir regant en subvencions a organitzacions afins i de l'espectre pancatalanista? O 4 anys més per seguir deixant 200 milions d'euros sense inversions cada any? O 4 anys més per continuar vivint espectacles vergonyosos entre els socis de govern? 2 mesos sense presidència d'aquesta càmera, la polèmica de l'investigador batxiller, el relleu del senyor Barceló, el capdavant de la Conselleria de Turisme, o l'espectacle que se produeix cada vegada que presenten una llei perquè abans no han estat capaços de consensuar-la. Vol 4 anys més per seguir expandint el missatge que ens sobren turistes? O per seguir aplicant polítiques de prohibició i prohibició i prohibició? A lo millor vol 4 anys més per acabar aprovant el REP, que li falta temps. L'any 2015 ja va renunciar. Nosaltres, en el REP, sí que ha de ser perquè nosaltres l'apoyem total i absolutament i seguim defensant que hem d'aconseguir un millor REP, un molt bon REP a Madrid. I té tot l'apoyo del grup parlamentari popular i del Partit Popular perquè això sigui així. El que també és vera, que volem estar vigilants, I dia 1 de gener ens havien compromesos en el Partit Popular a tenir-lo en marxa. Ara vostè ens diu que potser l'aprovaran en novembre. Aprovar. I quan el tindrem en vigor, senyora Armengol? Senyora presidenta, els ciutadans no se poden permetre 4 anys més d'esquerres, i no només perquè hagi estat una legislatura perduda, sinó perquè hi ha una cosa molt més greu, que és el desgavell que vostè ha muntat a les diferents institucions. Per això avui li he xerrat, no només del seu govern balear, li he xerrat dels Consells de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa, Formentera i de l'Ajuntament de Palma, perquè aquest és el preu que hem hagut de pagar tots els ciutadans de les Illes Balears perquè vostè estigui asseguda a la presidència del govern. Aquest és el preu que hem hagut de pagar i hem hagut d'aguantar coses que no eren aguantadores. I quan un regidor insulta el petit comerç, vostè n'és responsable, senyora Armengol, perquè vostè l'ha volgut en aquell pacte. I quan el Consell de Mallorca cedeix el teatre principal per premiar i homenatjar colpistes, vostè n'és responsable, senyora Armengol. I quan se trenca el consens de la Diada de Mallorca per contentar més, vostè és la màxima responsable. I quan el president d'aquell Parlament, que és la segona autoritat, i va ser greu perquè li tenc apreci personal, treu de fora els periodistes, o va a manifestacions a favor dels polítics presos, o ha de ser desautoritzat per la Casa Real, vostè n'és responsable. I vostè, senyora Armengol, si me permet, estic segur que també ho sap i també ho ha viscut, perquè vostè de política en sap molt més que tots aquells que l'enrevolten. I els ha manejat així com ha volgut. I ells ni se n'han adonat. A vostè ja li va bé tenir un conseller de Medi Ambient que li pinti un parc a Tanzània o que pegui escopetades a les cabres del Vedrà. Aquí, d'aquesta manera, no se fiquen en vostè, se fiquen en ell. Però resulta curiós també veure com baden els seus apoyos. Perquè ja me dirà, senyora Armengol, qui va alertar dels cas contractes? Qui tenia aquesta informació, senyora Armengol? Jo no. Qui la va filtrar? Qui tenia aquesta informació del viatge en el Carib, tot inclòs del senyor Barceló? A qui li va dir el senyor Barceló que se n'anava de viatge? Qui ho va filtrar? Qui va provocar la defenestració de l'anterior presidenta del Parlament? Qui ha sortit beneficiat en el canvi de portaveu de Podemos? El senyor Jarabo? Qui ha venut en els seus socis amb esmenes d'amagat a la llei d'habitatge o a la llei del sòl? I estan contents. I jo li tenc que reconèixer aquell mèrit, senyora Armengol. Nosaltres no el tenim. Des del Partit Popular de les Illes Balears li dèiem, senyora presidenta, aquell pacte d'esquerres té fetge de caducitat a les pròximes eleccions de l'any 2019. Vostè ha suspès el capdavant d'aquell tercer pacte contra el Partit Popular. I això, senyora Armengol, tot i tenir 1.350 milions d'euros més que els que teníem l'any passat. En definitiva, estem davant un govern liquidat. I no dic, senyora Armengol, que vostè sigui sectari, excloent i radical. No dic que ho sigui, però és evident que vostè ha consentit que sigui així des del principi de la legislatura a dins el que és el seu entorn de govern. I això ha perjudicat molt la imatge i el prestigi de les nostres institucions i els interessos de la majoria dels ciutadans. Li vaig dir en el debat de l'any passat que com a president del principal partit de Balears no venia en aquesta càmera a combatre, sinó a debatre. Perquè la política no ha de ser un camp de batalla, sinó un punt de trobada on partits de diferents ideologies siguin capaços d'arribar a acords en benefici de l'interès general.
i sobretot allà on els debats que s'estableixin i les diferències se puguin ventilar amb exemplaritat, en respecte a totes les opcions, desqualificant menys, si és possible, senyor de Podemos. Ja sé que per vostès això és molt complicat, però estaria bé emplear un poc més d'educació i deixar la desqualificació constant. Anteposant l'interès general, l'interès partidista i siguent capaços de donar solucions en els problemes quotidians de la gent. En definitiva, fent política amb majúscules, com la que va fer en el nostre país i la nostra comunitat autònoma els primers anys de la democràcia. Perquè ja li vaig dir també, senyora Armengol, aquí no hi ha enemics. Alguns de l'esquerra volen generar enemics, perquè sense enemics no viven. Bien, el Partit Popular creu que no n'hi ha d'haver. Podem tenir diferències de punt de vista, però tot això hem de posar damunt la taula per afavorir els ciutadans de les Illes Balears. De fet, no deuen ser tan dolents, quan vostè ahir ens va anunciar que ens votaran a favor d'algunes de les mesures fiscals que varen registrar amb una proposició de llei dimecres passat. Jo estic content, perquè l'haurà copiada tal qual. I això li agraeixo. I estic segur que n'hi ha un estal més que afecten a discapacitats, que afecten a joves, que afecten a famílies que tenen moltes necessitats, que també mos hi podrem entendre. Perquè jo sé que vostè amb això és sensible. I li dic de veres. I estic segur que farà un esforç perquè això sigui així. Perquè ara se pot, senyora Armengol. I ho veu, senyora Cladera, com és possible reduir impostos? I han hagut de venir aquí a pressa i corrents-os? Ho veu, com és possible? Per això, avui vull reivindicar una forma de fer política basada en l'interès comú, en donar resposta a les necessitats de la societat, en ajudar a fer de la nostra comunitat autònoma i d'Espanya un Senyor lloc company, més per favor, pròsper. vagi acabant. Vaig acabant. Me n'ha donat poc de marge. I en fomentar també la convivència entre tots, sense crear bàndols de bons i dolents, perquè és vera, senyora Armengol, que aquí ningú té la veritat absoluta. Així entenc jo l'activitat política i així l'exercirem si després de les eleccions del proper mes de maig de 2019 tenim la confiança de la nostra societat. Perquè li vull dir que en el Partit Popular de les Illes Balears estan preparats per tornar a assumir la responsabilitat de govern en aquesta comunitat, amb un projecte basat en la gestió, que vostè no n'ha tingut gens, i en la convivència, que vostè ha fet molta de feina per espanyol-la. Amb un projecte integrador i no excloent, amb propostes concretes i possibles en benefici de tots els mallorquins, menorquins, eivissencs i formenterers. Moltes gràcies, senyor president.